que si pugem, acompanyem, vale? Que no vagi un sol com es fa del Jordi ara. Molt bé, molt bé. Bueno, no pasa nada, no pasa nada. No te he visto, no pasa nada. ¿Eh? Vamos a ver. Entra Ibai, Mireia y Ariadna. Y se quedan en el banquillo el Jordi y la Claudia. ¡Fuera de aquí la pilota! ¡Fuera de aquí! ¡Ve, ve, ve, ve! Guillem, Guillem, no va aquí. Ariadna, amunt! Ariadna, amunt! Mira aquí a banda, mira a banda. Adéu! Ibai, Ibai, ets defensa. Bien, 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 gol, gol. Mete. Gol! Gol! Tranquils, tranquils. Està molt bé, vale, noi? En defensa estem molt bé. El gol no passa res, no passa res. Vale? Estàs bé? Tranquil, ànims. No passa res. Guillem i Ibai, molt bé en defensa. Vale, Mireia, Stefano i Ariadna, molt bé pressionant a dalt, m'agrada. Juguem moltes pilotes al mig del camp. La passen i estem nosaltres allà per rebre. Vale? Estem molt bé. L'únic que avui és una miqueta més d'organització i si un la roba, que no vagi sol. Que no... Clar. No passa res, estàvem cansats, eh? Ei, ei, molt bé tots, eh? Molt bé tots. Seguim a estirar una mica, sisplau. Ariadna... Sí, sí, això... Això és sèrio, eh? Vai, vai, Jordi! Carla! Molt bé, noi! Molt bé, home! Molt bé, eh? Ei, hem jugat molt bé, eh? No passa res, eh? Seguim-nos a estirar, sisplau.